La ciutat de Vic comença la identificació genètica de femtes de gos abandonades a la via pública per combatre l'incivisme. A diferència d'altres municipis catalans, Vic opta per centrar la mirada en les persones infractores. Així, els agents cívics o agents de la Guàrdia Urbana que siguin testimonis d'una infracció directa sancionaran el propietari i recolliran una mostra d'aquest excrement per incloure'l en una base de dades de persones infractores. En aquesta campanya el que volem és tota aquella gent que no és cívica, per tant aquella gent incívica, penalitzar-los. Penalitzar-los perquè nosaltres partim d'una ciutat on la convivència té un valor important i el civisme també. Llavors, davant de fraccions incíviques, però recollint unes mostres, podrem identificar aquelles persones que fan infraccions, que no és una campanya que es faci sempre igual a totes les ciutats, perquè nosaltres només atacarem aquelles persones incíviques de la ciutat. Hi ha, per sort, moltíssima gent que ho fa bé, però tota aquella gent que no compleixi recollint els excrements dels seus propis animals, penalitzarem i serem contundents des del consistori i serem durs en el cas de les multes. A Vic es calcula que tan sols entre un 3 i un 5% dels propietaris de gossos no recullen els excrements del seu animal. La identificació de femtes la farem de dues maneres diferents. D'una banda serà el que hi hem anat fent aquests últims anys, que és quan veiem una persona que en aquell moment està deixant que el seu animal defequi i no recull, doncs fins ara s'aixecava un acte de sanció, doncs ara aquest acte de sanció anirà acompanyada d'una mostra d'ADN que costejarà la persona que ha deixat la femta al carrer. D'aquesta manera farem una base de dades d'animals, com ha dit la regidora, incívics de la ciutat de Vic. Portem totes les mostres a un laboratori de la Universitat Autònoma de Barcelona, que es diu Vetgenomics, amb qui hem fet un conveni de col·laboració. Ells ens faran una descripció molt exacta d'aquell animal i aquell animal que ha deixat la femta anirà vinculat amb el seu xip i amb la persona propietària i si mai aquella persona torna a deixar l'excrement, doncs serà un cas de reincidència, per exemple. La regidora de Salut Pública, Núria Vergés, va subratllar que la campanya actua d'acció preventiva per evitar danys a la salut pública, ja que a les femtes dels animals hi ha bacteris, virus i paràsits que es poden transmetre a altres animals i en determinades circumstàncies a persones. Pel que fa a la salut pública, es tracta d'una acció preventiva. A les femtes dels animals hi ha bacteris, hi ha virus, hi ha paràsits que es poden transmetre a altres animals i que també es poden transmetre en algunes circumstàncies a les persones. És per aquest motiu que, sobretot a tota la ciutat, però en especial a les sorreres on hi juguen els infants, als parcs infantils, tinguem aquesta mirada tots els propietaris de gossos de sempre ser responsables i recollir les femtes. L'import de les sancions serà de 500 euros i també s'haurà de costejar el cost de l'anàlisi genètic per ser inclòs a la base de dades, que té un cost aproximat de 120 euros.